La llegenda de Sant Jordi. Diu que hi havia una vegada, en un poble molt a prop d'aquí, un castell amb la princesa més bonica i amable que mai ningú havia vist. Mireu, els habitants d'aquell poble estimaven moltíssim a la seva princesa i vivien contents i feliços. Però un bon dia va aparèixer en aquell poble un drac ferotge. Era gran, verd, amb unes dents grossíssimes, treia foc pels queixals i tenia moltíssima gana. Els habitants, inclús la princesa, es van amagar espantats i el drac va aprofitar que tothom era amagat per menjar-se un a un tots els animals del poble. Quan se'ls va haver menjat tots, encara tenia gana i va prometre que tornaria l'endemà a buscar més menjar. La princesa estava molt trista, molt espantada. Què li donarien de menjar l'endemà a aquell drac? Si s'ho havia menjat tot, s'havia menjat tots els animals, fins l'última gallina. Així que va prendre una decisió. Seria ella la que marxaria amb el drac. I així va ser. Quan va arribar l'endemà el drac, la princesa li va dir: «Drac, agafa'm a mi. No deixaré que facis res als habitants del meu poble». El drac la va agafar i quan estava a punt d'emportar-se-la al seu cau, va aparèixer el cavaller Sant Jordi. «Què t'has pensat, drac ferotge? Vine aquí!» Van començar a lluitar fins que el drac va caure estès a terra. «Ai, cavaller Sant Jordi, gràcies, m'has salvat! Moltes gràcies!» El cavaller Sant Jordi va mirar el drac i de la sang de la seva ferida va créixer una rosa. La va agafar i li va donar a la princesa. «Mira, princesa, aquesta rosa és símbol d'amor i valentia. Te la regalo perquè has sigut una princesa molt valenta i has cuidat molt bé dels habitants del teu poble». «Gràcies, cavaller!» Des d'aquell dia, cada 23 d'abril, celebrem aquesta gran història d'amor i com una princesa i un cavaller d'allò més valents van salvar el poble del temut drac de Sant Jordi. I conte contat, conte explicat. Aquest conte s'ha acabat.